Balaguer ha presentat aquest matí els actes de la Festa Major que se celebrarà del 5 al 9 de novembre. Les festes del Sant Crist tornaran a comptar aquest any amb diferents actes i espectacles per a totes les edats i gustos. Segons ha explicat el PAE en cap Jordi Ignasi Vidal, segurament encara no és la Festa Major que voldrien perquè hi ha coses, ha dit, que encara es faran amb prudència, amb algunes limitacions, però també ha parlat d'un motiu de joia, venint d'on venim, poder fer Festa Major. En aquest sentit, el PAE en cap ha fet una crida a la participació. Evidentment hi ha molts actes per gent jove, després hi ha concerts, hi ha coses per la canalla, per tant, torna a ser una festa major, segurament no la que voldríem encara, perquè hi ha certes coses que encara les farem amb prudència, amb algunes limitacions, però realment jo crec que és un motiu de joia, venint d'on venim, que puguem plantejar la festa major que volem plantejar i, per tant, anima tothom a participar-hi, a col·laborar i a poder anar des del dissabte al matí, que hi haurà temes a la Plaça Sant del Pou, de tot el tema de cultura popular, o també espectacles infantils que hi haurà el mateix dilluns al matí, o, per exemple, el Castell de Focs, que el seguirem mantenint el darrer dia de Festa Major, per tant, el dia de Sant Crist al vespre. Entre les novetats d'enguany destaca que serà necessari el passaport Covid per accedir als concerts del cartell jove, que comptaran amb servei de barra i on es podrà estar a peu dret. Ho ha explicat el tècnic de joventut de la Paeria, Francesc Almira, que també diu que per accedir als concerts caldrà pagar 5 euros. Aquest any hi haurà alguns canvis, se cobrarà una entrada de 5 euros, és una forma també de limitar una mica l'aforament, que el tenim ampli, però sí que és veritat que cal seguir aquesta prudència, caldrà accedir al pavelló presentant un certificat Covid, però podem fer un concert de peu, tindrem servei de bar i fins i tot apurarem els últims dies per si hi hagués alguna possibilitat de poder allargar una mica més la nit, no? Ja fos amb algun DJ, per això s'acabarà de decidir a l'últim moment. Bé, nosaltres estem molt satisfets de poder fer aquest tipus d'activitats i esperem que tothom hi pugui participar i pugui passar una bona festa major. Pel que fa a les actuacions per a la gent jove, el cartell inclou els concerts amb els grups Buos, Banda Neón, Lágrimas de Sangre i Guasa, o també l'espectacle 1980 Pop Festival Mi Generación. En relació als concerts de la gent gran, on els assistents estaran asseguts, enguany actuaran l'orquestra La Meravella i la Selvatana i com a novetat per assistir-hi caldrà pagar una entrada de 3 euros. Ho ha explicat en aquest cas la responsable de Fires i Festes de la Paeria, Antonieta Martínez, que també diu que aquest any no hi haurà servei de llotges. Seguint la línia també dels companys de joventut, doncs es va creure oportú el fer pagar una petita entrada, sempre un import popular, també pels concerts de les orquestres, per també tot el mateix tema, no? Seran 3 euros i es podran treure al mateix moment de vindre a l'espectacle o bé també anticipadament al web festamajor.balaguer.cat o nosaltres també ho tindrem a l'oficina de turisme per donar-ho més fàcil potser a la gent més gran. Enguany no hi haurà servei de llotges també perquè enteníem que no era el moment encara i doncs farem un gran espai amb cadires i bé, anirem valorant com va l'evolució. De la Festa Major d'enguany destaca també que aquest 2021 se suspèn el tradicional esmorzar de germanor a causa de la pandèmia, però sí que es portarà coca en sanfaina a les residències, on es faran també alguns concerts. Segons el PAE en cap, Jordi Ignasi Vidal, la iniciativa pretén apropar la festa a la gent gran que està en aquests centres. Pel que fa a les firetes, es mantindran a la zona del pavelló Impaxa, mentre que les parades, que tradicionalment estaven ubicades al passeig de l'estació, aquest any es traslladaran al pàrquing del costat de l'estació de trens. Les festes del Sant Crist 2021 comptaran amb les tradicionals ballades de gegants i capgrossos i altres activitats infantils i pel que fa a l'ofrena floral, els nens i nenes faran el recorregut fins a l'esplanada del santuari sense la prèvia concentració que hi havia habitualment a la plaça del Mercadal. Un cop arribin al Sant Crist, dipositaran les flors en unes cistelles preparades per a l'ocasió i serà només una representació de cada centre la que farà l'ofrena floral dins de la basílica.
Com a novetat, aquest any s'ha previst també una matinal de cultura popular a la plaça del Pou, dissabte al matí. El diumenge, dia 7, se celebrarà també el campionat de colles sardanistes a la plaça del Mercadal i pel que fa a la programació teatral, en el marc de les festes del Sant Crist es podrà veure al Teatre Municipal l'obra El gran comediant amb Joel Joan i l'espectacle El retorbament de versions xics adreçat a públic infantil. D'altra banda, el balagrí Javier Sánchez Bernat, exjugador professional de bàsquet, serà el pregoner de les festes d'enguany. Pel que fa al llibre de la Festa Major, destacar que aquest 2021 serà una obra de l'artista local Rosa Agustí, la que il·lustrarà la portada. Les festes acabaran el dimarts dia 9, dia del Sant Crist, amb el tradicional Castell de Focs.